Un total de 73 nens estan gaudint de l'esport a Arenys de Mar. La seva passió és el futbol i han vingut al municipi maresmenc per practicar i millorar la seva tècnica. També han tingut hores d'esbarjo i diversió on realitzen diverses activitats lúdiques. El campus s'ha dut a terme del 24 de juny i fins avui, dimecres, s'ha anomenat Campus Cesc Fàbregas. 7 jornades plenes d'aprenentatge i diversió. 71 nens i 2 nenes estan gaudint de la seva passió, el futbol. El campus Cesc Fàbregas s'està celebrant a Arenys de Mar. Des del 24 de juny i fins demà es realitza aquest curset intensiu d'esport, una iniciativa del Francesc Fàbregas, pare del Cesc Fàbregas, l'internacional de l'Arsenal. Internacional també al campus, ja que fins al municipi maresmenc han vingut nens de Cadis, Màlaga i Londres. Han vingut de Càdiz, 2 nens de Càdiz, un nen de València, un nen de Màlaga, 8 nens de Londres. Aquesta ha estat la primera edició del campus Cesc Fàbregas i ja ha estat tot un èxit. Els nens han gaudit de valent amb diferents activitats. Des de les 9 del matí fins a les 11 del vespre han realitzat diferents activitats, entrenaments tècnics, multiesports, activitats de piscina, joc de taules i videojocs, competicions esportives o jocs de nit. Sala, fútbol camp, handball, muchas cosas. Muy bien. Hemos estado entrenando y jugando partidito. Y hemos estado bañándonos en la piscina y comiendo. D'aquí, possiblement sortirà el futur del futbol. Qui sap si d'aquest campus surten Cristiano Ronaldos que guanyen 94 milions d'euros per fitxatge. L'Oriol Pérez somia en ser a l'Iniesta. De moment, intenta prendre el màxim en aquest campus. Al Iniesta. També l'Iniesta. Ser futbolista. ¿Y por qué? ¿Por qué te gusta tanto el fútbol? Mi pasión, porque es mi pasión y me gusta mucho. És un campus on intentem que els nanos sobretot evolucionin tots els esports que fan, que disfrutin moltíssim. Els nanos durant el dematí fan diferents esports a part del futbol, com pot ser el bàsquet, el handball, el futbol sala, el vòlei, futbol platja, vòlei platja. Després a la tarda apretem una miqueta més amb el tema del futbol perquè no deixa de ser un campus de futbol. La idea del campus és educar els nens i nenes en el món de l'esport, oferint els valors de la convivència i alhora aprendre tècniques esportives tant del futbol com també d'altres esports com l'handbol, el bàsquet o el vòlei platja. Els nens i nenes han estat allotjats a la casa Vinardell. Tenim un dinar abans en el Calissai, on els nens dinaran amb el Cesc, farem fotos amb ell, etc. Després pujarem cap al camp i farem una cloenda on el Cesc participarà absolutament amb tots els grups, amb tots els nens, i després entregarem els trofeus finals, els regals i la festa final de cloenda del campus. L'acte de cloenda del campus serà el proper dia 4 de juliol, on els nens i nenes estaran acompanyats del futbolista arenyenc Cesc Fàbregas, que estarà amb ells per acomiadar el campus. L'internacional de l'Arsenal arribarà el proper 4 de juliol a la població maresmenca, on es realitzarà la festa de cloenda del campus. Una festa on els nens i nenes estaran acompanyats del futbolista arenyenc Cesc Fàbregas, que estarà amb ells per acomiadar el campus. No tenim una setmana força intensa en quant a activitats esportives. Tot i així, els informem de les ofertes esportives que trobem als diferents pobles de la nostra comarca. El dijous 2 de juliol es durà a terme a Canet de Mar un curset a partir de les 6 de la tarda de gimnàstica i ioga a la platja. El preu de cada activitat és de 20 euros. El 4 de juliol, al mateix poble, organitzat per al Club de Pesca La Daurada, es celebrarà un campionat de pesca. A Arenys de Mar, el mateix dia, el Club de Vòlei Arenys, amb la col·laboració de la regidora d'Esports de l'Ajuntament, organitza el tradicional torneig vòlei platja 4x4 i també el Club de Petanca, amb la col·laboració de la regidora d'Esports, prepara pel dissabte 4 de juliol el torneig 3 trons de petanca, on participen els clubs de Sant Vicenç de